Bon dia, ens tornem a trobar un altre cop davant vostre, simplement perquè el jutjat ha aixecat l'ordre de detenció per no haver anat a declarar. Com bé vam dir, aquesta justícia espanyola no ens identifica i no ens representa absolutament en res. Nosaltres, com cada dia, hem vingut aquí, treballarem. El dia que vulguin que vinguin, ja saben on som, saben on vivim i saben on treballem. Saben absolutament segur que tot, perquè aquesta maquinària de l'estat espanyol està organitzant absolutament tot el que sigui necessari per reprimir-nos i deixar que la democràcia no sigui una paraula com la que és, sinó que sigui una paraula repressiva i no identificada per nosaltres. Entenc que estareu tot el matí aquí l'Ajuntament, doncs, vosaltres dos. Sí, sí, nosaltres seguirem el nostre dia a dia, com sempre hem fet. Ara ens ha arribat, doncs, això, la notificació de la detenció, però seguirem igual que cada dia i seguirem recordant, doncs, el que ja portem dies dient, de que la repressió segueix, que nosaltres sempre ho hem dit que segurament també anirà amb augment i de llarga durada. Ja ho hem vist aquests darrers últims dies també amb el suport que hem hagut de donar també als avis i àvies per la llibertat que se'ls prohibia manifestar-se. També tot el suport, doncs, que també ha sortit el fet de que també ara tornen a estar investigades persones de professorat que han estat denunciades per tractar de manera democràtica el que va passar l'1 d'octubre. També, a més, s'han identificat persones per cantar nadales a favor dels presos. D'aquí, altre cop, recordem tot el nostre suport als presos polítics. I, a més, doncs, avui, curiosament, fa un any en què van també declarar l'ordre de detenció pel nostre company Joan Coma, en el qual va ser cridat per anar a declarar a l'Audiència Nacional. I ja veieu, doncs, que fa un temps que la cosa no ha acabat i veieu, doncs, com la justícia reacciona per simplement, en aquell moment va ser per dir en un ple que per una truita s'han de trencar els ous i que nosaltres també segueixen en aquesta línia, estem encausades com nosaltres, seguim dient no només nosaltres, perquè circumstancialment nosaltres som regidores, però després també altres persones de la societat civil, treballadors i treballadores públics com són els bombers, simplement tornem a recordar per fer ús d'una cosa tan fonamental com és el dret a la llibertat d'expressió i sobretot un dret fonamental per a totes les persones, que és el dret a manifestar-nos. Nosaltres ho vam fer aquells dies previs a l'1 d'octubre i, com sempre hem repetit, ho tornaríem a fer i ho repetiríem les vegades que sigui necessari. A més, tornem a dir, doncs, això, que no vam presentar-nos perquè no reconeixem aquest marc de la justícia espanyola i, a més, aquest anar en contra, doncs, aquest aparell de l'Estat en què posa en evidència altre cop que no hi ha la separació de poders. I, per tant, recordem a totes aquelles persones que en un moment així l'únic que farà front és no baixar el cap, sinó mantenir-nos dempeus amb aquesta repressió-opressió i sobretot, mantenir-nos dignes, mantenir-nos serenes, amb la desobediència i, sobretot, amb la resistència civil, com sempre hem fet. I així seguirem, aquí ens trobem, endavant i dempeus, com sempre hem dit, i moltes gràcies per tot el recolzament que hem tingut, també tot el suport, amb això també ho hem de dir, a les companyes també de la CUP, la Mireia Boia, l'Anna Gabriel, i totes les encausades que estan i que segurament vindran. I res, seguim, endavant i molta força, i gràcies. Gràcies, sobretot gràcies. Nosaltres seguirem aquí, al moment que els Mossos vulguin venir, aquí ens trobaran i que ens portin al jutjat, declararem o no declararem, i a partir d'aquí seguirem la nostra feina, que realment hem vingut a treballar per construir una nova república, no per anar a declarar davant de jutjats. Com que nosaltres no hem pogut tenir accés a l'ordre, ni ens diuen que s'especifica, a vegades les ordres judicials diuen en tanto periodo de tiempo se tiene que aplicar esa determinada. Nosaltres no ens ha arribat cap ordre tampoc, sabem que s'ha aixecat això, però no sabem absolutament res, no hem rebut cap paper ni hem rebut cap notificació dels Mossos, o sigui que simplement l'únic que sabem és que ara sí que ja estem
pendents de detenció, però no sabem absolutament res més. En castellà m'ho feu? Jo no. No, vale, gràcies. Per provar no perdo res. Gràcies. Merci. Gràcies. Gràcies a tots. Moltíssimes gràcies a tothom, gràcies. Sobretot, moltíssimes gràcies. Al pis.